Doncs seguim parlant de Nadal, encara que faci calor. Ja s'ha obert el període de sol·licitud per posar una parada a les fires de Santa Llúcia, de Bigues i de Riells del Fai. Hi ha temps per formalitzar la petició fins al 10 de novembre, tant per la fira de Riells com per la de Bigues. El 10 de desembre, Riells del Fai acollirà la fira de les 10 del matí a les 8 del vespre i el 17 de desembre, en el mateix horari, serà el torn de Bigues. La sol·licitud es pot fer de manera telemàtica mitjançant el tràmit d'instància genèrica a través de la seu electrònica, adjuntant el formulari, o bé de manera presencial a l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, on es facilitarà el formulari específic de la instal·lació d'una parada a la fira. La taxa per participar en cada fira és de 5 euros. Les associacions locals estan exemptes de pagar-los.